Actualizar las herramientas de participación ciudadana es una de las grandes apuestas del Bloc Compromís de cara a la próxima legislatura y para ello proponen la puesta en marcha de nuevas aplicaciones. El que volem és introduir i fer més patent que nosaltres apostem per aquesta participació, per aquesta transparència i en temps real i fàcil, és a dir, el que és democràcia participativa o participació democràtica online. Parlem de mesures com el 3.0, que s'aplica un poc a l'Eixia Cintet en general, però el que sí que volem és que la gent, com parlàvem l'altre dia en la roda de premsa, la gent tinga possibilitats ràpides i en línia directa amb l'alcalde, en els consellers, tinga les portes obertes i que no siga només la facilitat que no sigui només acudir a l'Ajuntament, sinó avui en dia en ferramentes, en aplicacions, tant en mòbil, en tablets, en qualsevol aparat de noves tecnologies, puga fer-ho còmodament des d'on siga, tant la participació com la decisió. És a dir, una cosa és opinar, però després també volem que decidisca. I això és avui accessible. Pretenem acostar la política a la ciutadania, les institucions, crear nous llocs de treball en la generació d'aplicacions d'aquest tipus i una escolta activa de quines són les prioritats de la ciutadania. La proposta busca millorar i ampliar els mecanismes actuals de participació, molt polititzats des del punt de vista dels nacionalistes. Portem els últims anys en govern del PP, ara, i el PP i CU, els últims 8 anys, que el que hem fet és el contrari a la participació democràtica de la societat del poble en decisions i en opinions respecte a com funciona, com treballa l'Ajuntament. Posaré com a exemple l'agenda local 21. L'agenda local 21, que és bàsica i que vam ser nosaltres els que la vam d'alguna manera potenciar, iniciar i en ella vam dedicar molt d'esforç perquè la gent participara, doncs això s'ha quedat com una ferramenta bàsica per a ús partidista del govern actual en coses que li interessa, a lo millor donar l'opinió, però que no li interessa el que és la participació en absolut, o no és vinculant, etcètera, tots sabem com funciona. Jo des del principi que estic inscrit en l'agenda 21 i és una manera de fer una espècie de això és el que vos presenta, participeu, però no serveix per res, la utilitat. Un altre exemple és el tema del Consell de Participació Ciutadana. El Consell de Participació Ciutadana, jo també he viscut en les meves cases el demanar en les reunions del Consell, que estan específicament clars que en la Carta de Participació Ciutadana que almenys un cada 3 mesos s'ha de reunir, i jo he vist escriure cartes de l'associació i de la federació dient, senyora alcaldessa, no mos cride, ja no volem, reunim-nos, perquè és una barrera sempre total en poder parlar amb l'alcaldessa, en poder participar en aquestes decisions de l'Ajuntament que per nosaltres són bàsiques. Estas ideas ya funcionan en otros municipios de la Comunidad Valenciana con excelentes resultados.